A la vila de Tolosa n'hi ha tres estudiants que en segueixen els estudis per a ser-ne capellans. Per ser capellans i frares o metges cirurgians ja en veuen venir tres lindes que n'estan tan lindejant. Què feu aquí, lindes, lindes, que n'esteu tan lindejant? No triga l'espai d'una hora, els hi donen paper blanc. No triga l'espai d'una hora, el suplici els van tancant. El més petitet plorava, el mitjancer no pas tant. El gran els consolava, no ploreu-los, meus germans. Tenim un germà dins França, servidor del rei Urban. Si ell sabia la nova, seria aquí puntual. No triga l'espai d'una hora, ja el seu germà va arribant. El seu germà preguntava, què hi fan aquí tanta gent? Allí pengen i despengen tres pobrets estudiants. Tris de mi, desgraciada, què seran els meus germans? Adéu, vila de Tolosa, que ets d'anar a foc i a sang. Que ets d'anar a foc i a sang. Que ets d'anar a foc i a sang.